Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Ahir acabem el dia amb el cel gris, ennuvolat, amb precipitacions concentrades de nou a les comarques de l'interior i fins i tot este matí hem començat el dia amb els carrers banyats en algunes poblacions de la comunitat valenciana, sempre les zones de la meitat nord de la comunitat. Comencem repassant les imatges del satèl·lit Meteosat per veure com en les últimes hores per fi ha decidit també aixar-se aquest centre de baixes pressions que estava situat a la zona de l'Atlàntic. Ahir podem veure el seu centre, pràcticament ja tocant Galícia des de primera hora del matí i enviant-nos franges de núvols que deixen precipitacions, les més importants al nord, a la zona centre, en algun punt de l'oest de la península, algunes d'elles en forma de tempesta. I ahir tenim eixos núvols que es van creuar ahir de vesprada, que han deixat el cel ennuvolat durant la nit i matinada, que han deixat les temperatures prou elevades i com al llarg del matí començaven a obrir-se clars per les comarques de l'interior. Si ens fixem en l'ampliació, veurem eixos núvols que de bon matí desfilaven de sud-oest cap al nord-est, encara este matí deixaven algunes precipitacions en zones del nord de Castelló, de l'interior de València, i a la meitat sud de la comunitat valenciana tenim núvols alts acompanyant aquests vents del sud-oest que anuncien el ponent de cara a les pròximes hores i que les temperatures continuaran elevades. Pel que fa a les precipitacions de les últimes hores, destacar que en alguna zona han revelat aquests 25 litres per metre quadrat de cortes de Pallars cap al nord, a la zona de Sant Rafel, a la zona de la Sénia, al límit entre Tarragona, quantitats al voltant dels 10 litres per metre quadrat, 8-4 litres en les zones més interiors de Castelló i també en algun punt de l'interior de València, l'interior sud de Castelló, xifres, quantitats que vagin al voltant de 7-6-8 litres per metre quadrat. Cap a les zones més pròximes al litoral de València, a Catarroja van caure 3 litres per metre quadrat, al voltant d'un litre a Gàtova, a Bétera han caigut algunes gotetes i també a la ciutat de València 4 gotes sense més importància. Les temperatures mínimes d'esta nit, altes, les més baixes, al voltant d'aixòs 8 o 9 graus de les zones més interiors i altes de Castelló, la resta de zones de l'interior, entre els 11 i els 12 graus, i avui, en punts de la costa, en alguns observatoris, com ara Vinaròs, Benicarló, Castelló, la ciutat de València, Gandia, han no baixat els 18 graus, i també trobem temperatures entre els 16 i els 10 graus a bona part del litoral. Així a la Safor, les temperatures mínimes han oscil·lat les més altes al voltant d'aixòs 18 graus de Gandia, els 17 d'Oliva de Xeresa, també han tingut 10 graus a la Font d'en Carròs, 16 a Dor i 13 graus assegura temperatura mínima a Barx. Què tindrem els pròxims dies? De moment ponent les pròximes hores. Sembla que el cap de setmana s'establirà la estabilitat i deixarà de bufar ponent. Un minutet i ho comptem amb més detall. En Milà rompemos los precios. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes.
Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. El ponent anirà imposant-se al llarg de les pròximes hores. Això comportarà un ascens de les temperatures a les comarques del litoral. Pot ser que es mantingui sense canvi o baixen a les comarques de l'interior. I demà divendres, la situació meteorològica encara marcada per les baixes pressions que afecten tota la zona de l'Atlàntic, bona part del continent europeu. I ahí tenim eixe vent de ponent que entrarà per Portugal, per Galícia. A aquestes zones les temperatures són més baixes, però acaben fent-les pujar a les zones del litoral mediterrani. Enviaran franges de núvols, aquesta és la que acabarà de passar avui. Demà migdia tindrem de nou aquesta franja de núvols i pot ser deixen algunes precipitacions, però de caràcter molt dèbil. A la península Ibèrica tindrem de nou presència de núvols, precipitacions, algunes tronades a la zona del nord, a la zona de l'oest, aniran desfilant cap al nord-est, també als Pirineus cal esperar alguna tronada, especialment al llarg de la vesprada, i les temperatures que no pateixen canvis o queden una miqueta més baixes al nord i al centre, apenes els 19 graus de temperatura màxima de Madrid, i al litoral mediterrani, el lleveig i el ponent, que disparan les temperatures tocant els 30 graus a les zones més costaneres. Amb aquestes condicions, demà cal esperar un dia marcat pel ponent, anirà guanyant força, fins i tot donarà ratxes moderades a partir de migdia. Tindrem pas de núvols que al llarg del matí, esperem, els mapes diuen que deixaran algun ruixat a les zones de més al nord, interior de Castelló, i també en algun punt del sud de València, del nord d'Alacant, desfilant des de l'interior cap a la costa. Les temperatures no patiran massa canvis, les màximes encara podran pujar un poquet, especialment en les zones de litoral, amb pas de núvols i ruixats de distribució molt irregular, pluges molt poc importants. Les temperatures previstes per demà, poden adonar valors al voltant d'aixòs 27, 28, 29, 30 graus en zones de litoral i potser baixen lleugerament a les comarques de l'interior. Sembla que dissabte encara començarem el dia amb una miqueta de vent de ponent, tot i que a partir de migdia acabaran entrant les brises, tindrem el pas d'alguns núvols per un dia assolellat amb temperatures que encara podien pujar una miqueta. Diumenge, dilluns, el principi de la pròxima setmana, horatge marcat per l'anticicló, l'estabilitat. Diumenge tindrem una miqueta de mestral cap al nord, però el vent girarà de nou a xaloc a les zones de litoral, a aquestes zones baixaran les temperatures, pujant a les comarques de l'interior. I dilluns comencem la setmana amb pocs canvis, temperatures sense canvis, sense novetats, en punts de la costa on podem tindre presència de núvols baixos i temperatures amb tendència a pujar a les comarques del centre i de l'interior. Per tant, dos dies per davant de ponent i el cap de setmana tornen a bufar les brises. Agrosafor con Rundú, Sangó y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.